Hola, em dic Laura, sóc estudiant de primer de batxillerat tecnològic i aquest curs he tingut l'oportunitat de participar en el projecte d'Erasmus Plus, on vaig tenir la sort d'anar amb altres companyes a Bèlgica. En aquesta experiència vam aprendre l'autonomia el fet d'estar clar a una casa ajena durant una setmana. Després vam també aprendre comunicació amb altra gent d'altres països i en general jo m'emporto aquesta experiència, sobretot moltíssima gent, moltíssims amics i sens dubte ho tornaria a repetir milions de vegades i ho recomano a qualsevol persona que estigui interessada en fer qualsevol experiència així, de sortir una mica d'aquesta bombolla de comoditat.